a la segona part de Cap claredat no dorm, que són els poemes, diguem, de tipus personal o íntim. La primera part són poemes dedicats a persones, la segona part és aquest aspecte més íntim, més personal, i la tercera part són les ciutats, que m'he dit abans, no? La segona part acaba amb el poema que es diu Darrere el vidre. Diu, darrere el vidre veig com de sobte s'imposa el gotejar incessant de la pluja damunt les rajoles vermelles de la terrassa immersa en un silenci gris. També cessa de sobte el torturat repàs mental de tot allò que crec tenir pendent i que vol ser ordenat dintre meu amb aquest sentiment prou sabut d'un deure no buscat. Tot ho deixa en suspens el lleu so de la pluja que va caient damunt les rajoles vermelles de la terrassa immersa en un silenci gris.